Els nord-americans Spiro Gyra seran els protagonistes centrals de la 23a Mostra de Jazz de Tortosa. Aquest grup de jazz fusió i smooth jazz, un dels més mítics d'aquest estil, actuaran a l'Auditori Felip Pedrell el dissabte 9 de juliol. La capital del Baix Ebre serà una de les 5 úniques aturades que la formació farà al continent europeu enmig de la gira que els està duent per tots els Estats Units. Després de Tortosa, el grup visitarà el Festival de Pamplona i viatjarà a Saint Moritz, a Suïssa, abans de tornar a l'estat espanyol per fer dos recitals més, a Valladolid i al Festival Sant Javier de Múrcia. Al llarg de més de 35 anys de trajectòria, Spiro Gyra han publicat una vintena llarga de treballs discogràfics, dels quals n'han venut 10 milions de còpies a tot el món. Algunes de les seues cançons més conegudes són Morning Dance o Shake Your Song. La mostra de jazz arrencarà el 4 de juliol i s'allargarà fins al 9. Les entrades per a aquest recital es posaran a la venda durant els pròxims dies.